El famós Cubells d'ací del barri, que era dels llauradors més rics, per lo menos, de l'època, o més portentosos. Sí, és el més poderós d'este robo d'allà, sí. Bueno, pues això, per exemple, quan hi ha querelles, el dia mon pare, per exemple, pues llogava igual 14 o 15 llauradors pobres. I estaven 2 o 3 dies collint querelles per a ell i tot això. Els xiquets agarraven un sac o 2 de querelles, les rentaven a la sèquia, que entonces passava l'àvia del motor, les portàvem al forn a torrar. I a l'hora de parar, paraven tots allí i querella torrar i sal i la garrafa de vi allí, dale que te pego, dale que te pego. Xiquets i tot? Xiquets, claro. Nosaltres cobràvem també més poquet, més abans de fer això. Però vos pagaven també? Claro. I després per la nit anaven tots els homes a sopar, nosaltres no, els xiquets no. I n'hi havia un molt recelós, un que deien Vicent, molt recelós. I este Cubells era molt bona persona, molt treballador i volia que la gent que anava per a ell treballaren, però el tio ben pagats i ben menjats. Bueno, pues, li fem un pare, Montal, quan jo te diga lo que jo te diga. Perquè un pare era molt cachondo, li agradava molt la marxa. Bueno, pues tiraven de la xarra, feien un sopa a base de puta mare, i quan ja estaven tots en el menjar ahir, de menjar i beure, fumar, puros, de tot, li faig Montal, trau el torró. I aquest Vicent era tan recelós, fíjate si era recelós que el tío no li cabia ja el torró i se inicia a la quadra a arrojar. El coneixíeu ja, que patia d'això, no? Per ficar-se el torró dins. Quan aquest, espereu una miqueta, que anava Vicent ahí, no sé què anava a la quadra, quan vingui, espereu-se. Quan venia Vicent i se estava allí tot tranquil ja, suant d'haver arrojat tot el sopar, va Montal, talla torró. I Montal hauria el drap aquell i traia 2 adoquins. I el Vicent se cagava i la mare que t'ha parit m'han muntat. De torró res. De torró res. Pues cada temporada li feia una puta així, i sempre caia. Recelós. A més no podem.